Pioners són les persones, les forjadores de la història. Són homes i dones amb nom, els capdavanters de l'esport a Barcelona. Udo Steinberg, els germans Witty, Hans Gamper, Bernat Picornell, Narcís Masferrer, Maripepa Colomer, Dolors Vives. Entre d'altres, foren els impulsors de les primeres formes organitzatives, els primers clubs que permeteren la cooperació entre persones que compartien la pràctica d'un esport determinat. Aquestes iniciatives transcendiren i esdevingueren un llegat que ha arribat fins als nostres dies de la mà d'institucions centenàries com el Reial Club Nàutic de Barcelona, el Reial Club Marítim de Barcelona, el Futbol Club Barcelona, el Club Tenis Barcelona 1899, el Club Natació Barcelona, l'Automòbil Club de Barcelona, el Reial Club Deportiu Espanyol, el Reial Club de Polo, el Club Esportiu Europa, el Centre Excursionista de Catalunya, el Club de Tenis La Salut i el Reial Club de Tenis Turó. Però el camí de l'esport a Barcelona no fou fàcil. Requerim molts esforços i la complicitat d'altres emprenedors com les aviadores Maripepa Colomer. El seu nom té ampli ressò i és cabdal pels estudis històrics de l'aviació, i Dolors Vives, que en van recollir el testimoni i l'han portat fins als nostres dies. L'aportació d'aquests pioners ha estat decisiva en la construcció del present de l'esport a Barcelona. Juntament amb aquest homenatge, hi va també el nostre reconeixement a la tasca dels arxius documentals i fotògrafs que han fet la seva aportació a aquesta història.